tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El día de... Benvinguts al dia D, un podcast de la República Samboiana a Ràdio Sant Boi. Sergio Picón, benvingut. Me encanta, me entrubas, Rabantos, me encanta que has escrito sí. el día D porque no sabías qué hacer mientras sonaba la no, música. Perquè hi ha vegades que si hi ha alguna cosa que em tortolliga al cap, després ho dic al revés i prefereixo llegir-ho. El dia. Del dia, podria ser. Pau, Pau Corbi, el nostre tècnic, què tal avui? Molt bé. Avui hi ha felicitat? Tot bé? Tot bé. Felicitat! Ja no. Ara ja no. Bueno, doncs avui, el dia d'avui parlem, Dia Mundial. Dia Mundial de què? Us preguntareu? De què? ¿De qué? ¿Lo has elegido tú? Doncs, no lo sabemos. Sí, avui parlarem del dia 13 de gener, que celebra el Dia Mundial dels Xiclets! Aquí... Vale. Es más épico, ¿no? Pero aquí estamos que aplaudimos. No sé, porque lo has dicho como ¡guau! Sí, ¿no? ¡El día del chicle! ¡Oh, sí. ¡Que se desnude! El 13 de gener es... Mira, no, perquè el 13... No, calma. El 13 de gener es commemora el Dia Mundial dels Xiclets. Sí, així, ja ho he dit, això. Amb l'objectiu de recordar la història d'aquesta indústria i festejar la patent de la goma de mastegar. Vale, sí. A veure, això és ho que posa a la pàgina dels dies. A veure, mira aquest tio que va escriure això, que diu: una de les millors sensacions que pugui existir és obrir un embolcall i mastegar un deliciós xiclet sense parar. Bueno, hi ha una gran varietat de mides, colors i sabors. Jo considero que és una persona que ha viscut poc, perquè desembolcallar un xiclet i menjar-te'l, bueno, està bé. Sí, ara, sí, d'aquí a que sigui el millor de la seva vida, potser és una persona que... A poco que hayas vivido una Navidad, habrás desenvuelto cosas que te hayan hecho más ilusión que un chicle. Clar, ¿no? Un preservatiu. I no te'ls has de menjar. Bueno. Jo no... A veure, en el meu cas no, però a veure, perquè normalment... De menta és més fresquito. Sí. De mentol, no, perquè aprofites i et rentes una mica les dents, que també va... Clar. Vale. Claro. Vale, aleshores, atenció, avui, atenció... No, sí. Oral P. Hòstia, si solament és al principi, imagina't quan acabem aquest episodi, estarem molt malament. Ai, y son 2 minutos, sí. Tienes que lavarte la boca Portem por cuadrante. 3 minuts i ja... Atenció al santoral d'avui, 13 de gener, santoral espectacular. Hombre, avui, chicle de sandía. Avui és un santoral, avui sí que us prometo festa, xerinola i alegria. Vale. El sant d'avui és Sant Pere, presbíter i màrtir. Aquest sí que és màrtir, Atenció. A la ciutat de Capitòlies, a Batanea, avui Israel. Me encantan los nombres, tío. Sí, jo crec que se'ls han inventat. ¡Batanea! Sant Pere, presbíter i màrtir, que, acusat davant de Walid, príncep dels sarraïns... Y me encantan los nombres, tío. Sí. Walid, o sigui... Sí, ¿dónde está Walid? ¿Dónde está Walid? Y es presbítер. Es presbíter. Sí. Ja Que es de antes de los Beatles. Sí, ja claro. vas explicar què era. De los... Sí, un cura pepino, dijimos, ¿no? Como Pepin, muy... Cogombra, cura Cogombra. Pepin Cur. Doncs el Sant Pere, com va predicar la fe en Crist davant de Walid, príncep dels sarraïns, aquest sí que li van fotre un martiri. A veure què us sembla aquest martiri. Venga. A Sant Pere, anava a demanar, cada vegada que digui un martiri, feu OE, però no ho feu. Vale. Vale, no ho feu perquè potser no seria... Però no és Sant Pere de la verbena... Sant Pere Pescador no és Sant Pere. Sant Pere presbíter i màrtir, ja està. Claro, el de la verbena és Sant Pere Pescador. Sí, Sant perquè Peter Fisherman. Si fos Sant Pere no és el 13 de gener. Com? Es Sant Peter Fisherman. Sant Peter Fisherman. En Friends, que también son chicles. Sí. O sea... Bueno, a veure, atenció. Martiri. El van clavar amb una creu. No. A ver. Per aquí no. Te digo una cosa, como martirio... Espera. Ya estaba hecho. Espera. Sí, no. A veure, té raó. No és original. No. Vale, molt bé. Després li van amputar mans i peus. Sabeu aquí també van destripar? El Jan Petit com balla. Vaya, sí.
De ahí viene la canción. Sí, sí. Vaya amb la mà i le cortaven la mà amb el dit. flash. És... El Joan Petit com Valla, que li van treure el dit, no, la mà, La mà, però el no li van arrencar com a Sant Pere la llengua. Oh. Aleshores, anem a pensar un moment. Sense mans ni peus encara et pots menjar un xiclet, perquè Sí. te'l posen a la boca i ja està. Però, No, però sin lengua. imagineu, O sea, si et posen un xiclet a la boca i no tens llengua, a veure què passa. A veure què passa. Mira, Mira, llamen. passa i respon. Por alusiones, ¿no? A ver si te... Pero, oye, Tiene respuesta, claro, a ver. Pau, ¿quieres mutear el telefonillo ese? No. Li dona un caliu de Contesta. de planta baixa. No, ja està. No, pero contesta, di, ¿quién es? Ahora, ¿qué pasa, gente? Lo metemos en la antena, di. Hola. ¿Sí? No, Hola. pero que se oiga el interfono también. ¿Hola? No es arriba lo de oír, no lo de abajo. Lo de abajo es el Pasa. micro. Es como un teléfono, ¿sabes? Hola. Sí, ¿tú qué has pasado? Hola. Hola. Sí, soy Dios. T'imagines? Penja. Vosaltres us podeu imaginar que és menjar-se un xiclet sense llengua? És impossible. A ver, ¿Sense llengua tú o el chiclet? El xiclet. No, jo. Hombre, es tú. masticar nada más, pero es que es muy difícil És com donar-li aigua... tener lengua y pensar que no tienes lengua. És com donar-li aigua a Miguel Ángel Rodríguez. No... Qui va proposar aquest dia i per què el 13 de gener? Per variar no sabem. No sabem qui ho va proposar, no? Miguel Ángel Rodríguez hay Sí. varios, ¿eh? Mar. Miguel Ángel Mar, el asesor de Ayuso, me refereixo jo. Sí. No Mam, que és Miguel Ángel... Martínez. Martínez. Claro, no, pero que hay muchos. Yo. No, y el Sevilla es Miguel Ángel Rodríguez también, ¿no? El de los mojinos. El Sevilla, Cucurella Espanyol, ahí lo dejo. Per variar no sabem exactament per què... Vale, me ha encantado la comparativa. No sabem per què el Dia Mundial del Xiclet celebra el 13, però sí que tenim clar, atenció, quin és l'origen del xiclet. El 28 de desembre de 1869 va ser el dia que William Semple, ¡Hombre! William Semple, El bueno de William. va patentar el xiclet. 28 de diciembre. No me lo creo. Bueno, sí, No me lo creo. Que sí. No, però atenció, estàs pensant, el Dia dels Innocents? Bueno, no sé si ho estaves pensant. Ah, Si por eso no me lo creo. No, perquè William Semple, d'on és? Espera, que lo está buscando. No, és que no me'n recordat, d'Ohio. Ohio. I els anglosaxons quan celebren el Dia dels Innocents? El dia April del Fool's Day, de Day. merda, que no és el Dia dels Innocents, és Abril. a clar, l'abril. És que jo estava fent això i ho vaig posar. Ah, mira, i Dia vaig dir, jo mateix em vaig dir, gilipolles, Clar. Tanoca, Tanoca. Tanoca, Sí. tros de Quoniam. Tot això, l'altre dia, sabeu que, Sí. fa un temps va morir la Pujol. De Vegeta, Sí. ¿no era? No, sí, espera, va morir la Marta Ferrusola fa Sí. un temps i algú a Twitter va dir gràcies a Marta Ferrusola que va dir que a TV3 es deien molts tacos, molts insults, vam començar a posar aquests insults com tros de Quoniam, Tanoca, per no fer emprenyar a la Molt senyora bé. Ferrusola. I solament aquí ho deixo. Molt bé. Jo dic, podien haver fet coincidir Es como el padrino, pero en señora. en ¿eh? senyora. Podien haver Era. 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 Podien haver fet Todo un símbolo en Andorra. Caula! Podien haver fet coincidir el dia 13, o sigui, joder, és que me poso nerviós. És que si me poso nerviós, tio, per què? Con música relajante, Pau. Sí, Una mica- li trec ara quan es relaxi ja... Sí. Si vols la Una puc de- cantar jo. Sisplau. Sí, cántale. Vale. Pero cántale una canción. Es más de ascensor. Oye, Però, pero perdó, això és la música del PP. pon... No, es de moqueta, de sitio, de ascensor con moqueta. Ja estic tranquil. Pling. O sigui, Ja llega- si la patent la van fer el 28 de desembre, per què no van celebrar el dia del xiquet el dia 28 de desembre i no el dia 13? ¿De qué estábamos hablando? Es que de verdad que me he perdido. Sí. Sí? Sí. No? El de Ohio. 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 O sigui, el d'Ohio va fer el dia 13. Però bueno, la qüestió és... Pero porque el día 13 Sí. es cuando martirizaron a Sant Pere. a San Pera. Ah, bueno, vale. William... Sant Pere màrtir. Màrtir. Clar, òbviament. Clar. Sí. No serà Sant Pere content. No. Sant Pere feliç. Y ojo que fue mártir y 13. Màrtir i 13. William Semple era dentista a Mount Vernon, Ohio. I... ¿Ese es el único dentista que recomienda los chicles sin azúcar? De los 9 de Espera, cada 10. espera. Què buscava William? Buscava
una goma de menjar amb sabor que ajudés a la gent a mantindre les seves dents netes. Paradoxalment, la creació del dentista americà es va convertir en la llaminadura menys recomanada. O sigui, el tio estava buscant una goma de menjar perquè la gent tingués els dents bé i què va inventar? Tot el contrari. Pero eso es por el anuncio este de 9 de cada 10 dentistas recomiendan chicles sin alcohol. Sin azúcar. A veure... 0-0. Sí, bueno, possiblement el que sí que Sin ho recomana azúcar. és ell. Pero entonces, es sin azúcar. Esos 9 de cada 10 dentistas Sí. que recomiendan chicles sin azúcar, Sí. ¿no se están tirando piedras a su propio negocio? Clar. Sí. Efectivament. Sí. Si tú tienes los dientes bien, ¿de qué vivo yo? Clar. Pero, ojo, que pot ser un arma de doble filo. De què? Doble filo. Me sabía un poco de doble filo. Las moléculas. No. Puede ser un arma de doble filo porque masticando deformas la boca. ¿De qué formas? De Bueno, muchas maneras, de triángulo, de cuadrado. Però pots deformar la boca i que les dents... Te saco una diente por aquí. No sé. Vale. No sé. Sí. Pero entonces, por eso, si no lo recomienda algo que te vaya mal para la boca, para que tú, Sí, bueno, para que pero tú venga. hagas dinero. A ver, Sí. sale ahí el dentista. Venga, pícate con un martillo en los dientes. O sea, pero es como si me dices, no, es que 9 de cada 10 mecánicos de coche recomiendan que vayas en patinete. No me jodas, tío. O sea, Sí, no. Si tens tota la... recomienda algo que te vaya... Tens tot- Coño, cuida tu negocio. Però d'aquests 9 hi ha un que pensa com tu. Claro. Joder, un poco de visión, ¿no? Sempre hi ha un que diu, sou idiotes. Mierda, emprendedor, si no, ¿para qué te metes, clar, tío? Clar. Ei, però, escolta, que això de menjar una pasta o el que sigui, no és de William. A l'antiga Grècia hi ha 9 de cada 10 Ya es consumía. charcuteros recomiendan los calzots. charcuteros. Charcuteros. Pues a Però Grècia, al final ja sempre- menjaven calçots. Ja tenien una goma de mascar. 9 de cada 10 forenses Mira. recomiendan la vida sana. Clar, efectivament. Clar, No, i uno no. claro, hay uno que dice, no, me quedo yo sin. Sin Sin què? vida. Si la gente no muere, ¿qué hago yo? Bueno, no, perdona, el forense no, perquè el forense, per poder dir que algú està mort, ha d'estar viu. Si el forense està mort, no pot dir que hi ha ningú mort. El forense han de ser 10 de 10, en aquest cas. Me estoy quemando esto, la yema. esto sí que es chicle con alcohol, de verdad, ¿eh? Entens? O sigui, saps el que vull dir? Claro, pero no hay forenses muertos. Bueno, sí, algunos muertos, sí que n'hi ha molts. Pero no están, quiero decir, los que recomiendan cosas son los vivos. Han d'estar vius, clar. Claro. Entonces, bueno, era Acudido, acudido era. Entre acudido y metáfora. Pon música triste épica. Hòstia. Música de otoño. Sí, però no cantes. Pero perquè como una metáfora Sí. de lo que es la gente que recomienda que haga cosas que van en contra de esa propia gente. ¿Sabes? Como el dentista que te recomienda que te cuide los dientes para él no tener trabajo, Claro. que obviamente no le interesa. El charcutero no le interesa que tú comas calzón, el charcutero quiere que tú comas jamón. Perdona, Y el forense que no, quiere que te mueras. t'has equivocado. Has de pillar otro, porque el charcutero... ¿Vende carne, el charcutero? Bueno, vende charcuta. Pero Charcuta és eso, carne. pero por eso Quan, jamón. quan fas una calçotada, després menja carn, no? Depende. Pescader. Depende, tú puedes hacer una calçotada de primero y no hacer un segundo, irte al postre. Pues és que tu ves en qualsevol restaurant i dic, solament vull calçots, et foten fora. Sí, Y te insultan. Sí, no, es que los calzones no están buenos. Yo creo que Bueno, ¿qué dius? Bueno, Fuera bueno. de aquí! Fuera de la radio! el calzote en sí. Mira, lo siento, ya está, fora. No, T'ha tallat el no, micro. és que no. No. Bueno, és El que- calçot. El Ja calçot està, no el ja toquis, està, eh? però El calçot no el toquis, eh? No toquis el calçot. Podràs tocar la moreneta, però el calçot no el Ara, toquis, eh? Pero Ahora. ¿qué es lo bueno, la salsa o el calzot? Todo. No, Tot. el calzot es como comer piel de plátano pero sin sabor. Hola, O sea, ¿Sabe? No sabe a Tu t'has tallat el micròfon. No. No sabe, el calzón no sabe. El calzón, por eso se le pone Para, la salsa, para. para que tú lo suques. Para. Marta Ferrusola està plorant, eh? Ara mateix... Bueno, Si plou, és que està plorant, eh? Oh, qué pena. Os ha Bien. Sí. Por cierto, jo no he dit això, Al marido le queda poco, Sí. digo yo. Pero el Sí. calzote en sí, si no existiría la salsa. Si el calzote estuviera bueno,
¿Para qué quieres enmascararlo haciendo que ¿A sepa tu otra t'agrada la cosa? ceba? T'agrada la ceba? Sí. Pues aleshores t'agrada el calçot, que és una ceba. Sí, pero la cebolla no es algo que tenga entidad por sí mismo. Que sí, home, jo me la menjo. Pero tú no puedes decir, voy a picar cebolla. Bueno, sí, puedes picar cebolla, pero no es como unas olivas que te las coma. Voy a comer cebolla, no, pero Bueno. marida bien. Sí. En este caso, lo principal es la salsa Pero- y el acompañamiento es el calçot, porque sobre todo para que tú no la tengas que coger con la mano así, la salsa. El calçot se inventó para que tú no tengas que comer hacer cazoleta para comer salsa. Clar, perquè potser al principi de tot només posaven els penissos i era com raro, no? Com? Els penis, pop, a la salsa. I després, ja, home, és que és raro, Claro. perquè estem en Perquè família... portes els guants... No, y también era machismo, porque había muchas mujeres que Claro, decían, yo decían, quiero bueno, probar esa salsa, Yo pero quiero no... bailar toda la noche. Toda la no noche. podía. Pero no me Era llego. raríssim, Era o sea, raríssim tot, sí. Y ahí los baberos, O sea, el calçot no es más Sí. que el calçot es una cuchara vegetal. Vale. Hasta ahí... Facto. Titular, facto. Y ya. Alguns beneficis dels xiclets. ¿No hay chicles con sabor a romesco? No, ajuden a millorar la concentració. Efectivament, ajuda a incrementar la concentració de càries a les teves dents, no? ¿Ves? Claro. ¿Ves cómo hay un dentista? Claro. El de Ohio es el único que dijo, Claro. sois unos parguelas. Els xiclets netegen les dents. Efectivament, ajuda especialment al dentista a que et faci una higiene bucal. No, mira com tinc la boca, neteja-me-la, però és que jo menjo molt del xiclet i he de tenir la boca neta. No, No, No. boca neta no. No. Boca neta, no. I vas boca neta no entra en mosques. efectivament, ajuda a vocalitzar i a parlar i a respirar millor. Correcte, sí, sense donar-te'n l'engoleixes, perquè si no pots morir ofegat. Pero es mentira eso de que se pegan al estómago los chicles. A mí me decían de pequeño, no te tragues el chicle que se pega al estómago. Luego ya cuando creces y empiezas a tomar un poco de conciencia de cómo funciona el cuerpo, piensas, es imposible que algo quede ahí adherido. O sea, no es... Quiero decir, yo en mi casa tengo una lámpara de esas que son como tiras de esas de luces, que va con adhesivos para la pared. Cada día se me despega. Y es adhesivo muy fuerte que llevo pero cada día se me despega. Si no se me pega una puta lámpara, ¿cómo se me va a pegar un chicle dentro del estómago? Si això fos veritat, jo tindria l'estómac com una taquilla de qualsevol nano d'un high school dels Estats Units. Uy, con fotos de Britney Spears y, I todo eso. I amb un nerd a dins, com... un senyor... O com una cadira de qualsevol escola, que està tots els xiclets enganxats Aquí sí. sota la Sí, taula. eso sí, ahora sí. Allà sí que estan, Los allà sí chicles que son estan para enganxats. pegarlos debajo de las mesas, Claro. de toda la vida De de Dios. eso es de primero de cole. Sí, A Portaventura crec que Ah, mira, mira, m'agrada. Dato. sí, porque hace poco hablamos de Portaventura. Sí. En una... A Portaventura crec que no ho sé ara mateix, no sé si és Portaventura o Disneyland, és igual. Crec que és el Tutuki, hi ha una cova i la gent el que fa és agafar el xiclet i sí. ho enganxa Sí. al sostre. Y en Corea Y ya están prohibidos los muchos- Ah, chicles. clar, i per això, però jo aquella construcció com de roca, no?, que s'ha fet... Ah, és feta per gent que... O sigui, tu passes per un túnel i a dalt la gent enganxava el seu xiclet i va haver un moment en què el xiclet ja tocava a Ja la havia penya. estalactita, Sí, ja feia sí. estalactita. Sí, Pero sí, fresco, también entraba y dices, uy, qué olor Uy, a sí, menta. olor esta a- cosa. Sí. Clar. Dato para quesito. Dato. En Corea, no, en Corea no, o en Singapur está Sí. prohibido no solo el consumo, sino la tenencia de chicles. Per què? Porque la gente así, si no tiene chicles, seguro que no los tira al suelo. Això és veritat. Bueno, sí, clar, si no tinguessin boca ni mans, tampoc els llançarien al terra. Sí, pero bueno, las bocas y las manos están permitidas. Per què? Porque no quieren descuartizar a la gente. La gente que va a ver un país no dice, no, si tú quieres visitar, te tenemos que Per descuartizar. això van a Daniel Sancho. Curiositat dels xiclets. El xiclet original es feia de saba d'arbre xiclet. Hi ha un arbre que es diu xiclet, però amb el temps es va reemplaçar amb una goma de base sintètica. Aquest arbre, el xiclet o xicozapote, es diu, Ah. és un arbre tropical de la fulla perenne de la família de les sapotàcies. Mira, Sapotàcies. Originari de Mèxic i Amèrica Central. O sigui que hi ha un arbre que diu, mira, vaig a plantar un hort urbà, què puc plantar? Un xiclet. Voy a plantar un pino, no, voy a plantar un chicle. Agafes un xiclet i De què estan fent el xiclet? El xiclet està constituït d'una goma base fabricada amb un polímer neutre anomenat acetat polivinílic. ¿De vinílico? Polivinílic. O sea, ¿cómo masticar un disco? Sí, o aquestes enganxines que posen. Algunes gomes de mastegar estan conformades per més de la meitat del seu pes en sucre o glucosa,
així com estovadors, o sigui, un estovador, suposo que deu ser algú. Estan al port. Sí. I la qüestió és que si després d'això, la propera vegada que mengeu un xiclet no voleu arrujar, doncs truqueu perquè us faré una entrevista. Vale. Vale. ¿Vale? Y conectamos con un señor que va comiendo. Atención. Pau, tú que tienes el telefonillo y el acceso al exterior, Pregúntale a algú. A ver si alguien está... Menjar un xicle. Hola! Ui, està... No, No, si pasa gente... clar, han de picar de fora per poder connectar. Ah, ya ha pasado uno en patinete. Voleu pero que muy vagi a rápido. picar? No cal. Atenció, penja, que això és important. Bueno, no. Xiclets a l'espai. El 1969 l'astronauta Alan Shepard va portar un paquet de xiclets de menta a la Lluna durant la missió Apollo 14. Clar, perquè va dir, a veure, com a la 13 va haver-hi problemes, dic, m'emporto un xicle, si hi ha algun forat o alguna cosa, pues, ho enganxo una mica i ja, així ja ho soluciono. Porque ahí no Claro. hacen pompas con el chicle, ¿no? No. No hacen globo. Pues mira, m'agrada que diguis això, perquè tinc la dada no estoy bien hilado, el globus de xiclet més gran de la història. El globus de xiclet més ¿Quién gran. es el gilipollas que mide esos Sí. datos? Bueno, yo creo que... Bueno, Porque clar, eso está preparado, o sea, Qui- eso no es alguien que diga, qui- hostia, mira lo que me ha salido. qui és més gilipolles? El que fa el xiclet o qui ho medeix? El que lo mide. O qui es fixa Seguro. amb aquesta dada? El que lo mide, no, Venga. el que le paga Sí. al que lo mide. Com tot, el més gran del món es va batre... Ah, sí. Porque el que lo ha hecho no cobra, seguro. No, bueno, no sé. Òbviament, això, el globus més gran es va fer a on? A la merda dels Estats Units. Doncs allà va ser... Vale. Siempre. El 24 d'abril de 2004, Chad Fell Chatfeld. va fer servir yo Chatfeld. Claro, colega de Chat GPT. Son Chat familia. GPT, Sí, el mateix. sí. Va fer servir ChatGPT, Chatfeld. 3 xiclets Double Bubble per fer una Chat, pompa chat, de 50,8 centímetres de diàmetre. Compte, eh? Com? ¿Medio metro? 50,8 centímetres de diàmetre. Heu vist alguna vegada algú de 50,8 centímetres de diàmetre? Hombre, eso es una cabeza. Conta, Dos ¿eh? cabezas. Sí, Por sí. ahí. Actualment, el xat s'està entrenant per poder dir sense interrupcions la declaració d'independència dels Estats Units amb un únic rot. Ha deixat els... Ara està una mica... Espera, ¿Qué ha cambiado? No, perquè ja ha complert lo de la... Chad és un... Clar, és un home de reptes. És Sí, un home de sí, reptes. sí, sí. Ja ha fet el globus més gran de Que xiclet. tiembla Baumgartner, ¿eh? Claro. O sea, de tanto me tiro en globo. O sea, Doncs ara ojo, s'està entrenant per dir la declaració d'independència, o sigui, amb un únic rot. Saps que això, no sé si vosaltres, però nosaltres érem ¿Cuántas páginas son la declaración de independencia? bastantes. Tu no hacías el reto, el challenge de dir, vaig a fer El abecedario. tot l'abecedario amb un Sí. sí. Pues ell és tota la declaració Con él la d'independència. llaminada y todo, ¿eh? Tot. ¿Quieres que hagamos una muestra ahora para...? No Vale. caldria. Atenció, reciclatge de xiclets. Un dels problemes que provoquen els xiclets és el que deia, la contaminació al medi ambient. Les cadires, allà al Tutuki Splash, no? Tutuki Hi ha una Splash. contaminació. Cuando tú estás mascando un chicle, lo tiras a la basura, pero eso debería ir al plástico, entonces, si es de vinilo. És polivinílic, és poli. No solament és vinílic, és polivinílic, Claro, té diversos pero- vinílics. Vinilix, pero eso es al contenedor amarillo. ¿Cómo? Pero, ¿por Para qué? tirar, pero para no tirarlo con mucho arriba. Claro. Pero yo no tiro nada al contenedor amarillo haciendo pu. Yo lo vacío la bolsa. Pero si tú vas por la calle y te ves un contenedor amarillo, Sí. porque lo tiras y te pasa para el Queda otro lado. fatal. Yo el chicle Ahora no- pasa gente, pregúntales. Tiene que haber un botón ahí. Digo, hola. Aux. Escolti! ¿Se oye? ¿Nos oyen? Senyora! No. Pregúntale, claro. Han de trucar. Has de trucar. Tenemos que conectar eso de alguna forma para hacer encuestas a pie de calle. Vale, doncs Anna Buyus, al 2009... Mira, Anna Anna Buyus. Buyus. Anna Buyus. Anna Buyus Buyus. és nom inventat, eh? Sí. És Rosa Melano... Oh! Sí, és Thomas Sisplau, Bislow... que sí, això és seriós. És a dir, ella va fer una empresa que el que feien era reciclar tots els xiclets que la gent tira als contenidors grocs. Elena Nito. Sí. Nanito... A la nanito, doncs aleshores el que fan és reciclar això i els xiclets i fan gots i... El de la oreja. Clar, el de Berjonda. O sigui que la pròxima vegada que aneu a Port Aventura i us agafeu una birra amb un got d'aquests llargs i finets, Pero al millor el got El chicle. està fet del de los xicle. chicles Ah. de la atracción esa que tiene la cueva de los chicles. Anna había Bowelles. mucho. Com? Anna Bowelles. Anna Bowell? No el pillo, eh? Anna Bowelles. Anna Bowell... Ara. Veig que vaig una mica més... Ahora sí, pero sí de sí. A penis olores.
A Península. A Península. Ho he enganxat, ho he enganxat. Sí, sí. Bien. Ana, ¿cómo se llama además? Ana Bulus. Ana Bulus. UK. UK. Ana Bulus UK. Sí, UK. Elber Apellidos. Galarga. Oh, sí. Elber, sí. Tots aquests mengen xiclets. Sí. Tots. Sí. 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 Sí, sí. Quan Bien. passava la gent pel tutuki, hi havia gent que es quedava enganxada al sostre. Y gritaba, el verga larga. I xof. Sempre hi havia un También ha sido gilipolles. una salpicadura elegante, ¿eh? Xof. Chof. I fins aquí el Que dia de... empape, que empape. Fins aquí el dia de un ¿Y los podcast tronquitos? de la República Samboyana Oh. a Radio Samboy. También hacen chof. Sergio, Cuando haces chof. Sergio, adiós. Claro. Ya no hay esto. Sergio, vete a Por Aventura. Adiós, Sergio. Nos vemos en Por Aventura. Adiós. Pau. Raven. Què? Ben A trobat. Por Aventura, quan passis pel tutuki i es plagi de les estalactites, deixa que et faci una ferida al cap. No. No hemos hablado de los sabores de los chicles porque hay magia. Sí. Això és Sandía. el dia de un Cocido, podcast que explota. de la República Samboyana ¿Explotan? Havia com uno que explotava, és a veritat. Radio Samboy. Mira, Jo diria que ja ho he dit abans.